No tocarà res que no sigui necessari i, en principi, apostarà per la defensa de 5 que va funcionar prou bé davant l'Albacete. Ara bé, veurem qui ocupa el lloc de l'ascensionat Tioné, al mig del camp. Ramiro ja té l'alta, però arriba just de forma. Avui, l'entrenador ha sonat més creïble que altres cops quan ens explica que tenen capacitat. Para ganar a cualquier equipo en cualquier campo. Lo digo porque el equipo me transmite, o sea, no lo digo gratuitamente. El equipo compite, el equipo va y lo ha hecho durante estos 4 partidos. Normalmente poco importa la clasificación, ¿no? Son partidos diferentes en los que hay mucha igualdad, estés abajo, arriba o en el centro, ¿no? Els asturians s'encadenen 3 jornades sense guanyar amb només un punt de 9 possibles, 3 menys que el mateix Nàstic. Això sí, és 8è a només 3 de la salvació i 20 per damunt dels Grana. El seu equip destaca amb ells coneguts tarragonins com Mossa i Sergio Tejera. Diuen respectar el rival, però el situen per error a la cua de la Lliga. Creo que hay mayor igualdad que lo que la tabla clasificatoria marca y creo que debemos respetar a todos los rivales por igual, y el que piense que va a ser un partido fácil contra el último y que va a ser un partido de goleada, pues mejor que no venga al Tartiere porque no es lo que se va a encontrar. Son una plantilla de playoff. Sí, Oviedo es un equipo consistente, un equipo muy bien armado, es un equipo que lleva 2-3 años haciendo las cosas muy bien. Els lesionats, Sebas Coris i Javi Márquez, són les altres 2 baixes segures als visitants que diumenge a les 12 pretenen encadenar la primera ratxa de victòries des del juny de l'any passat.